contra l'últim classificat i evidentment doncs, l'equip té moltes ganes de fer-ho bé, no? I bé, doncs crec que massa aviat, però les circumstàncies són aquestes, ens toca jugar un partit sota pressió i bé, ens estem preparant per fer-ho, no? Perquè està clar que per més que expliquem doncs que la Lliga és igualada i que aquest equip ha perdut, crec que són 3 partits de menys de 3 punts, que ha jugat una pròrroga, doncs bé, doncs la gent és d'aquests partits que dona per fet que hem de guanyar i bé, és una pressió que haurem d'assumir diumenge i per això ens estem preparant. Preguntes? Parlant primer de l'equip, parles ja de primer partit sota pressió. Com està l'equip d'ànims després de les dues derrotes? No, l'equip d'ànims està bé, el que passa que som un equip que com venim dient des del primer dia hem de treballar molt, hem de créixer molt, hem de millorar molt, hem de construir molt i per fer això necessitem ser-hi tots, no? I la veritat és que fa unes quantes setmanes que no hi som tots i no ho hem anat posant d'excusa per cada partit, però sí que és cert que a mig termini doncs ens ha passat una mica de factura i hem perdut una miqueta aquella xispa, no? que teníem al principi i que recuperarem perquè l'equip treballa al 100% i en aquest sentit l'equip té ganes de jugar d'aquesta manera, no? Però a nivell anímic l'equip està bé, tenim clar les coses que hem fet malament aquests 2 dies, que jo crec que han sigut coses diferents, però l'equip té molta autocrítica, no? Jo crec que massa, perquè l'equip jo crec que es castiga molt i amb el bon sentit, de voler-ho fer bé, i l'equip està amb moltes ganes de fer-ho bé. El que passa que és el que et dic, no? que jugar aquí a casa contra l'últim doncs és d'aquests partits que ja sembla que ja has guanyat, no? I que tot el que no sigui doncs anar guanyant de 10 al primer quart doncs semblarà poc, no? I bé, doncs això ara és el que toca. A mi m'agradaria que aquests partits en pressió arribessin més al final, però bueno, les circumstàncies ara són aquestes i ens hem de preparar per això. Però l'equip, ja et dic, amb autocrítica, amb ganes, i bé, anímicament estem bé, estem molt bé. Quina previsió teniu por als Jackies? Aviam, el tema dels Jackies, ell ha anat a Lituània perquè li donessin una segona opinió d'un metge de confiança d'ell d'allà i el van visitar ahir. Llavors el que sabem és que no s'ha d'operar, però que ha de fer un tractament. Llavors aquest tractament, ara els nostres metges estan en contacte amb els metges d'allà, exactament encara no sabem de quan serà aquest tractament i a més és un tractament que dependrà bastant de la seva evolució, no? Llavors el que sí us puc dir és que diumenge no jugarà, però no us puc explicar molt més. A més, com que en el moment que m'han dit que diumenge no pot jugar, me n'he oblidat una miqueta en el sentit de centrar-me jo en el partit, no? Llavors, quan tinguem una informació clara i aquesta comunicació s'hagi fet, doncs, i tinguem tots clar exactament què és el que s'ha de fer, el club farà una nota explicant exactament què és el que hi ha i quina previsió de setmanes o de temps i de tractament hi ha. Però ara mateix el que us puc explicar és això, perquè és el que sé. Una segona opinió és una qüestió que ha estat consensuada amb el club. Sí, sí, totalment. Són coses, jo crec que són coses que s'han de fer amb total normalitat i bé, ell va demanar això i sense cap problema. Al contrari, creiem que era bo perquè al final és important que ell també estigui, no, segur i còmode i és el que volem, és un jugador de futur del club i per nosaltres és molt important que ell en aquest sentit estigui còmode. El diumenge passat parlaves que havíeu mirat alguna possibilitat de recanvi per ell. Continua oberta aquesta possibilitat tant per ell com per d'altres posicions de l'equip? Bé, jo de l'altre dia d'altres posicions no vaig parlar. Jo vaig parlar de la situació del Jackies i continua oberta amb el sentit de que hem anat mirant. El que passa que
el fet de no saber exactament l'abast ens condiciona molt a l'hora de poder portar un jugador pel temps adequat, no? Perquè trobar jugadors per poc temps i que et donguin realment el nivell no és gens fàcil, per no dir gairebé impossible, i comprometre'ns amb algú fins a final de temporada, quan amb aquesta posició estem contents i amb la línia exterior estem satisfets, doncs i hem volgut esperar aquesta segona opinió i saber exactament de quant temps estem parlant, però sí que estem mirant opcions, tant per si ha de ser per un període més curt com per si ha de ser per un període més llarg. Sí que I per altres posicions esteu oberts també? Per altres posicions nosaltres no busquem res en cap posició concreta, però evidentment estem oberts a que apareguin opcions com alguna ha aparegut en algun moment i hem considerat que no era adequada, i és un... Nosaltres en aquest sentit evidentment som un club que, com hem dit sempre, volem arribar al final de temporada al màxim nivell, créixer amb els que som, però si per créixer hem de reforçar, en algun moment creiem que hem de reforçar alguna posició, doncs si podem ho farem. El diumenge passat a Lundberg només sortir, dues faltes, banqueta, sí. Un triple al final que, bueno, que poc va servir de res, sí. Com està, com el veus? No, està... Bueno, ell, això que us deia de l'autocrítica, ell potser és dels que més, no? Ell és un jugador que s'autoexigeix molt, jo crec que massa, i una mica també ha d'aprendre per metres, tenim els moments, no? Jo crec que ell, la setmana aquesta de la selecció, doncs li ha passat factura també una mica, com us deia, no quan va tornar, perquè va tornar encara amb la xispa, però sí que té una mica de ressaca, perquè ens entenguem, no? Però... I també li estàvem demanant l'altre dia que ens fes dues posicions de joc, i jo crec que es van juntar moltes coses, no? Es va juntar, doncs, aquesta baixada física produïda pel... doncs segurament per aquesta sobrecàrrega de partits que ell va tenir, que en va fer 4 en una setmana, i també que li estàvem demanant, doncs, que com que no hi havia el Jackis, fes de 1 i de 2, no? Jo crec que se li van juntar moltes coses, va trobar cada cop, va fer dues faltes i no va saber, no va saber reaccionar, no? com l'equip en general. Ell és un jugador autocrític, jo he parlat amb ell com he parlat amb tots els jugadors, que s'ha de permetre cometre errors, que ens hem de permetre cometre errors, i que això no vol dir que no treballem per millorar-los, partint de les coses més bàsiques, que és el que ens hem intentat focalitzar aquesta setmana, recuperar una miqueta de fer bé les coses més bàsiques, que són les que vam construir al principi i les que ens donaran la base per tota la temporada. Una de les bones notícies de la setmana passada va ser l'actuació de Dani García, segons el meu punt de vista, sí. Ho va fer bastant bé. Això a tu et dona tranquil·litat en el tema de carregar els invainis, sí. I tot això, i per poder alliberar també una mica més el Lumber perquè pugui, sí, jugar de dos. Sí, tot el que has dit és el que penso, perquè, i una mica t'ho relaciono amb la pregunta que m'has fet abans, no? De que si el Dani l'altre dia ens hagués demostrat que no tenia el nivell per ser-hi, doncs potser ens haguéssim arriscat una mica més, o haguéssim anat amb més pressa, no? Però el fet de tenir el Dani, que com tu dius l'altre dia va estar molt bon nivell en una pista on no era fàcil, i a més va haver de sortir en un moment on no era fàcil i va estar bé, doncs ens hem permès el luxe d'esperar a saber tot això del Jackis exactament per intentar encertar. Ens importa molt no fer res ara precipitadament que ens pugui condicionar el creixement i el desenvolupament de l'equip per la resta de temporada, no? Perquè, i depèn quina maniobra féssim ara, doncs se'ns podria girar en compte. Llavors, això que dius del Dani, és un jugador que ha estat amb nosaltres des del principi, que ha fet molt bona feina i que, com tu dius, l'altre dia va estar molt bé, i que ens permet, doncs, agafar-nos amb una miqueta més de calma el tema aquest del Jackis. Per tant, és probable que tingui més minuts, no? Fins i tot. Sí, bueno, l'altre dia va jugar una estona, ell hi serà evidentment i jugarà amb molta probabilitat, jugarà. Això no vol dir que el de l'IFE al base no ho fem, però bueno, tenim aquestes dues opcions, no? I com deia el Jordi, doncs això et dona una miqueta més
de que no depens exclusivament del Lluís, no? Perquè Lluís, bueno, està patint físicament, esclar, Lluís està entrenant i anava amb l'Isquio, que també va tenir, que també va jugar amb uns problemes a l'Isquio, i en comptes de poder-lo descansar, doncs l'estem sobrecarregant més, no? I el fet de tenir l'opció de l'IFE i la del Dani, doncs, bueno, et dona una miqueta més de garanties. Parlant de diumenge i del nou Congost, ara que hi han passat bastants partits, l'afluència de públic no és la que era. De fet, l'últim partit era poca gent. Hi ha qui diu que és perquè hi havia fira, si no és la fira, doncs ara hi haurà la marató de TV3, perquè fa fred. Com ho veus, us heu plantejat inclús poder canviar l'horari, que potser fer-lo més d'hora perquè la canalla pogués venir més. L'horari, el club ho té molt estudiat, i jo des que estic aquí sempre m'han dit que era la millor hora, i bueno, i jo crec que ja, jo des de les 13 temporades que he estat aquí sempre s'ha jugat a aquesta hora, i ara ha hagut èpoques que ha estat molt ple. Llavors, l'horari, no sé si... Bueno, nosaltres, jo ho dic des del primer dia, hem d'aconseguir generar il·lusió, com sigui. Bueno, jo crec que ho estàvem fent. L'altre dia vam fer un mal partit a casa, i bueno, esperem que aquest mal partit no pesi més que tots els anteriors, que jo crec que havien sigut bons, no? Però sabem que no serà una temporada fàcil en aquest sentit. La gent està acostumada a bàsquet d'ACB, i aquest any estem a la Lliga LEP, i hem d'il·lusionar d'una altra manera, hem d'intentar il·lusionar intentant jugar bé, hem d'intentar connectar amb la gent, tot el que he dit des del primer dia i tot el que l'equip intenta transmetre. A partir d'aquí no crec que convencem la gent ni en una setmana, ni en dues, ni en dos mesos. Haurà de ser un treball de formiga, d'anar fent, i esperem que també al final, que és quan ens jugarem tot, doncs la gent estigui engrescada i tingui ganes de gaudir-ho. Tens coneixement de si el club està pensant en fer alguna iniciativa? El club sempre fa coses, no te'n sé dir cap de concreta, però el club constantment intenten buscar idees, doncs això que deies tu, no? Per intentar involucrar col·lectius que potser no venen tant, però bueno, també crec que tampoc és una cosa que em pertoqui massa explicar a mi. Crec que al final l'important, les coses que fa el club són importants, però el més important serà el que passi a la pista. I si engresquem des de la pista, la gent anirà venint més, i això és el que intentarem. Tornant a jugadors, ens explicaves que Noah Allen, pel que he entès, fins i tot pot arribar a ser dubte. Sí, és dubte. És dubte. És dubte. Sí. De fet, ahir no va acabar l'entrenament, abans d'ahir va haver de sortir de l'entrenament, ahir va provar, no va acabar l'entrenament, i avui se li han fet proves, i bé, doncs el que té no és greu, però l'impedeix bastant. I és una cosa d'ara o que l'arrossega? No, s'ho va fer dimarts. S'ho va fer dimarts. Bé, una mica és el que et deia, no? Al final és l'efecte dominó, que portem bastantes setmanes que quan no ha sigut una ha sigut l'altra. L'equip és un equip que entrena al 100%, i al final, doncs, quan perds una peça, els altres pateixen una mica més, i ara per això us deia, no? que estem en un punt una mica delicat en aquest sentit, perquè les ganes es tiren, però el físic també, bueno, és un moment de temporada que ja portem bastant, encara queda molt, no? I és un moment una mica delicat i que haurem de gestionar bé. Vindran el Nil i l'Àlex també en aquest partit? Vindran el Nil i el Dani segur, i l'altre jugador queda per decidir encara. Però el Nil i el Dani segur. Respecte dels arbitratges, l'últim dia al Congost va haver-hi aquest punt segurament que ens hem de centrar en el tema dels arbitratges. És un tema que n'heu parlat, és un tema sí, que... Sí, però n'hem parlat... Bueno, no sé en quin sentit m'ho preguntes, però jo t'ho contesto que n'hem parlat en un sentit de també autocrític, de que al final... Bueno... No pot ser que ens descentrem, no? I bueno, és evident que van passar coses que potser farien descentrar qualsevol, però que nosaltres sí volem ser un bon equip i un equip madur, cada vegada més madur, hem de ser capaços de reaccionar millor, no? I bueno, amb això sí que en vam parlar,
Jo crec que l'altre dia a Oviedo l'equip amb això va fer un pas, perquè era una pista calenta on hi van haver moments doncs, de... i l'equip jo crec que amb això va estar una mica millor, va estar una mica millor. Jo crec que el que va passar l'altre dia aquí també va ser una cosa molt puntual. El Jordi és un jugador que és molt honest, es va sentir, a part d'agredit, es va sentir ofès, no? I va reaccionar d'una manera molt... I el Jordi és molt líder i l'equip es va... Bueno, el va seguir, no?, en aquest sentit, no?, com que els líders se'ls segueix, doncs en aquest sentit el... i se'ns va girar en contra, no? Bueno, hi ha hagut algun altre dia que quan ell ha reaccionat així se'ns ha girat a favor, bueno, ho hem d'anar aprenent a fer servir com una eina i no dominar-ho, però sí conviure-hi. És un factor més, és un factor més. L'any passat ens van explicar, quan tot el famós follon això dels àrbits i de més, ens van explicar que els dilluns es feien una sèrie de visionació, de visionar els vídeos, d'escollir jugades que no, i es presentava un informe. Això en l'EP funciona igual o...? Sí, es pot fer, eh? Es pot fer, eh? Tu independentment pots... de que et facin cas o no, però el treball és fer-lo. Tu pots tallar jugades, evidentment, i les pots enviar demanant la teva opinió, i alguna setmana ho hem fet, i sí, evidentment tu pots fer les teves observacions i de fet els àrbits s'emporten els partits i representa que els visualitzen i també fan les seves reunions i les seves... Però al final no, jo crec que les nostres energies no han d'anar, jo crec, tant per aquí, no? Sinó que han d'anar a dominar aquestes emocions, que ho farem, perquè l'equip ja et dic que va fer autocrítica i ho farem i cada cop ho anirem fent millor. Preguntes? No? Ara, bona sort. Sí? Va, millor. Moltes gràcies. Doncs vinga, va. Hola. No m'he comprat, ara no tinc més. Cafè, cafè. No, no tinc temps de cafè. Bueno, va. Passaràs després, ara, amb aquesta, per mi? Sí. Això vol dir que ara ja tens la info, diguéssim? Sí, el que passa és que d'això d'aquí, com que està els doctors i això, doncs m'han de dir, mira, el diagnòstic sí que està clar, el que passa és que el tractament que seguirem és pam, pam, pam. I el bus que has anat tard, eh? Podríem seguir el ritme que va. Que l'ha vist per la tele. Suposo que igual se l'ha posat en el meu ordinador perquè s'acaben d'editar fotos, que les té que entregar sí o sí avui. Un que m'ha sortit un corporatiu, tio, i... Ha sortit un vídeo corporatiu. Ja. La feina i l'he d'acabar. Sí, ell és que diu, és que no arribo. És que si ara paro, abans no arribaré a casa i m'hi tornaré a posar... Com van